Hola, sóc l'Imma Villegas i avui us proposo una activitat per fer una exposició de la història de les dones. Necessitem llapis i paper, colors o retoladors, tisores i celo, blu-tack o velcro, el text o vídeo del conte i una mica d'imaginació. Si recordeu, en el conte sortien una sèrie de dones de diferents èpoques i pobles de la història que ens explicaven en primera persona què feien les dones a la seva època i bé, el que els agradava fer o el que pensaven, el que no podien fer, etc. Primer dibuixem i pintem o bé traiem per impressora els personatges que surten en el conte. També uns rètols amb els seus noms i uns rètols amb el nom de les èpoques de la història i els pobles. Després, també, les imatges del conte, ens farem uns peus de foto que expliquin amb una frase curta què es veuen a la imatge i també, a mode de bafarada de còmic, uns talls de veu o frases que diuen les dones en el conte. I amb tot això ja podem començar la nostra exposició de la història de les dones. Acosteu-vos a la taula i trieu una imatge, llegiu el peu de foto i entre tots pensem a quina època de la història o poble correspon i ho col·loquem a sota del rètol. O bé, si ho voleu una mica més difícil, agafem una bafarada amb un tall de veu, ho llegim i entre tots recordem quina de les protagonistes ho va dir en el conte i quines més coses ens va dir i ho col·loquem en el seu lloc. Comencem. Aquesta activitat també podríem fer-la per equips i llavors cada grup es prepara una època de la història o un poble i ho va explicant als companys mentre uns altres van col·locant les peces a sota del rètol corresponent. Som-hi! 1. Prehistòria. Ens en parla la sílex. La primera imatge, al peu de foto, diu homes i dones caçant per a menjar. Col·loquem a sota. I la segona, dona pintant a la paret de la cova. Ara els talls de veu, que ens deia la sílex. Tots i totes havíem de posar-hi el coll si volíem sobreviure. Us ho deia la sílex de la prehistòria. I també ens deia puc córrer molta estona darrere la presa fins a caçar-la. Comencem ara l'edat antiga. 2. Els hiverns. Ens en parla l'Elx. La primera imatge, dones fent de pageses i grangeres. És el que es veu a la imatge. I l'altra, dones teixint i fent ceràmica. I ara el que ens diu l'Elx diu ens posem joies per estar ben guapes. I també el que més m'agrada és quan fem de sacerdotesses i parlem amb les deesses. Seguim. Amb el número 3, Antic Egipte. Ens en parla la Cleopatra. Primera imatge. La reina Cleopatra amb les seves serventes.
Posem a sota de l'antic Egipte. I la segona imatge, dona cuidant un nen. Aquí a continuació. I ara els talls de veu, que ens deia la Cleopatra. M'agradaria ser reina com la Cleopatra i manar. I també els homes diuen que som un complement, però a mi em sembla que els fem por. Això ens explicava la Cleopatra. Ho deixem aquí col·locat. Seguim. 4. Grècia clàssica. Ens en parla l'Ariadna. Primera imatge. Les dones no som ciutadanes. I l'altra, dones treballant a casa, teixint i cuidant nens. I ara els talls de veu, que ens deia l'Ariadna. No podem anar soles pel carrer ni anar a llocs públics. I també ens deia: sempre hem de dependre i obeir algun home, el pare, el marit o el fill. El número 5, Imperi Romà. Ens en parla la Júlia. Primera imatge. Homes i dones en llocs públics. Col·loquem a sota. I l'altra. Vestals al temple fent de sacerdotesses. Això és el que diuen les imatges. Les col·loquem a sota, al rètol. I ara el que ens deia la Júlia. Diuen que som ciutadanes, però no podem votar ni exercir càrrecs polítics. Això ens deia la Júlia de l'Imperi Romà. I també les vestals es passen 30 anys vivint al temple sense veure'ls el pèl als homes. Els vestals són les sacerdotesses, recordeu? Comencem ara l'edat mitjana. Els víkings. Ens en parla l'Erika. La primera imatge, al peu de foto, diu: dones teixint, cuinant i cuidant nens i malalts. Col·loquem a sota del rètol, els víkings. I l'altra, al peu de foto, diu: homes i dones navegant. I ara a veure què més ens deia l'Erika. Les dones som l'autoritat moral perquè eduquem els nens. Li posem a l'Erika. I també ens deia: podem triar de ser guerreres i anar amb els homes a buscar nous llocs on viure. Col·loquem també a l'Erika. I seguim. 7. Els àrabs. Ens en parla la Magda. La primera imatge és aquesta. A peu de foto diu: casa gran amb pati i dones cuidant nens. Col·loquem a sota el rètol dels àrabs. Estem els àrabs a l'edat mitjana, I la segona foto, dones als banys públics. I ara els talls de veu, a veure què més ens deia la Magda.
de les dones àrabs a l'edat mitjana. La Magda ens diu: vivim moltes dones juntes, ens repartim les feines i ens entenem com a germanes. Li posem aquí tall de veu a la boca i també ens deia: pel carrer hem d'anar ben tapades, fins i tot el cap i la cara. I això és el que ens deia la Magda. Seguim. 8. Els cristians. Estem encara a l'edat mitjana. Ens en parla l'Elisenda. La primera imatge és aquesta. Al peu de foto diu: dones nobles filant. Posem a sota del rètol les cristians. I la segona és aquesta, monja llegint. I ara, a veure els talls de veu, a veure què més ens deia l'Elisenda. Les dones nobles vivien al castell i no estava ben vist que estudiessin. Ens explicava l'Elisenda, cristiana de l'edat mitjana. I també ens deia: jo vull triar de ser monja. Al convent resem, però també llegim, estudiem i fem ciència. Era el que ens deia l'Elisenda. I seguim. 9. Edat moderna. S'acaba l'edat mitjana. Edat moderna ens en parla la Teresa. Tenim aquí aquesta imatge, peu de foto, dona portant un negoci. Ho col·loquem a sota del rètol, edat moderna. I la segona imatge, dona treballant en una fàbrica. I ara els talls de veu, a veure què ens deia la Teresa. Faig de minyona, he de fer totes les feines de casa i tot el que em manin els senyors. És la Teresa. I també ens deia: no sé llegir ni escriure, no he pogut anar a estudi. I per últim, 10, edat contemporània, que seria ja l'actualitat, ens en parla la Berta. Tenim només una imatge, que és aquesta, i al peu de foto que diu manifestació de dones. Col·loquem a sota i la Berta també ens deia: podem fer el mateix que els homes, sense dependre de ningú. Però, si ho voleu una mica més divertit, penseu vosaltres mateixos, ara, a l'actualitat, què us sembla que fan les dones, què fan, què no fan, què poden fer, què no poden fer, i com podem nosaltres ajudar o aconseguir això, que les dones puguin fer el mateix que els homes i aconseguir una societat més igualitària, perquè tant homes com dones són persones humanes i hem de poder fer el que ens proposem, encara que siguem dones, i no dependre de ningú, com ens deia la Berta. Si ho feu, pengeu a les xarxes socials amb el hashtag Dia de la Dona, i així ho veurem tots. I aquí teniu
la nostra exposició de la història de les dones. I ara molta atenció perquè us faré un repte. A veure si sabeu a quina època de la història i a quin poble van viure aquestes dones de la història i les sabeu trobar en aquests mots encreuats. Prehistòria, Iber, Antic Egipte, Grècia clàssica, Imperi Romà, Viking, Àrab, cristians, edat antiga, edat mitjana, edat moderna, època actual. Les solucions, com sempre, a la propera activitat. I ara us donaré els resultats del repte i tu de què et disfresses. Si us recordeu, havíem de buscar en aquesta sopa de lletres els noms d'aquestes 15 disfresses. Imagina, no hi ha cel. És fàcil, si tu vols. Ni infern als nostres peus. Sobre els caps, el firmament. Imagina la gent vivint el present. Imagina, cap país. No costa pas de fer. Pel que matar o morir. Tampoc cap religió. Imagina la gent vivint tots en pau. Tu pots dir-me somiador, però sé que no estic sol. Esperem que t'hi uneixis i el món serà un de sol. Imagina no tenir res. No sé si n'ets capaç. Res no ens cal, ni patim fam. Tots som germans. Imagina la gent compartint el món. Tu pots dir-me somiador, però sé que no estic sol. Esperem que t'hi uneixis i viurem en un món nou. John Lennon. Adéu.